Els comerços i empreses de l'Espluga de Francolí compartiran a partir d'ara un canal de difusió propi. Fins ara ho feien amb l'oficial de l'Ajuntament, però ara la Unió de Botigues i Empreses ha creat una banda comercial. A través d'aquesta aplicació mòbil s'informarà la ciutadania de les ofertes i novetats dels comerços. En paral·lel, també s'estrena un butlletí comercial que es difondrà dues vegades al dia a través de l'Espluga FM Ràdio. Aquestes dues eines es plantegen amb la voluntat d'impulsar el comerç local. Té dos objectius: facilitar una eina, un recurs digital de comunicació a les empreses i comerços locals, i per altra banda els receptors, no? Els receptors d'aquesta banda comercial, que és la ciutadania, doncs podran descobrir i estar al dia del que són ofertes, promocions i informació de caràcter empresarial.